El món. Un mapa. Una autopista. Una autopista que et porta a una carretera general. Aquesta et porta fins a una carretera comarcal. Segueixes i arribes fins a un poblet. En aquest poblet hi ha un petit casal, on aquesta nit s'hi reuneixen una colla de veïns per disfrutar una vetllada plena de música, o teatre, o dansa. Qui sap? És el seu secret. Gaudeixen de la cultura sense moure's del lloc on viuen, el lloc que estimen. Carmanyoles Culturals. Et portem la cultura a casa.